Hola, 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 món. Al darrer vídeo vam estar mirant com fer un compte de Gmail. Ho vàrem fer des de l'ordinador i us vaig explicar que era gairebé igual fer-ho amb l'ordinador que amb el mòbil. Jo ara us l'ensenyaré amb el mòbil, o sigui, un cop fet el compte, doncs entrarem amb el mòbil a Gmail, farem servir aquest mateix número de compte, aquesta mateixa contrasenya d'ahir, escriurem un correu i us explicaré una coseta més, val? Vinga, on trobem l'anagrama de Gmail al nostre mòbil, igual que el del Play Store. Pot ser que estigui, o sigui, segur que també el tenim instal·lat, segur. Llavors, pot ser que estigui com ara aquí, el veieu que jo el tinc aquí sota, Gmail, aquesta M que fa la forma d'un sobre, com a anagrama és mono. Si no, també podeu anar a la carpeta de Google que us vaig mostrar ja amb l'altre vídeo. Veieu que diu Play Store, al costat hi ha una carpeteta que diu Google, que és on hi ha tots els programes de Google. I si no, busqueu que dins del vostre mòbil hi ha d'haver un botó amb 9 puntets negres o blancs. Quan piquem allà apareixen totes les aplicacions que tenim amagades, ¿vale? I no patiu, hi és segur. Si teniu un mòbil Android, hi és, val? Doncs el busquem, el trobem, Gmail, cliquem. Recordeu que clicar amb un mòbil és simplement fer un ping amb el dit, vull dir, no s'ha de fer pressió. Fer pressió es fa per altres opcions, val? Piquem, doncs clicarem i apareixerà aquesta pantalla, iniciar sessió. Llavors aquí escriurem el compte que vam crear ahir. Jo em vaig fer un que es deia, si no recordo malament, provapapita@gmail.com, val? Endavant. Contrasenya. Cotxe 483. Tinc la sensació que m'he deixat una lletra. Cotxe 483. Veieu que aquest ull va molt bé perquè em permet comprovar si he escrit bé. Veu? Vale, siguiente. Contrasenya incorrecta. Això és el que volia explicar-vos. Què passa quan la contrasenya és incorrecta? Primer, ens diu, tornem a intentar-ho, aviam si és que m'he equivocat. Aviam, cotxe 0483. Val? Si no, hi ha una opció que és ¿ha olvidado su contrasenya? Quan surt aquesta opció de «ha olvidado su contrasenya», te permet fer uns passos que us explicaré en un altre vídeo, com recuperar una contrasenya oblidada, val? Però ja la primera vegada m'ha permès tornar-ho a intentar, val? Ara me pregunta, me diu si vull afegir un número de telèfon, perquè ahir, amb l'últim vídeo, si recordeu, no li vaig posar. I sempre m'insisteix que li posi un número de telèfon per poder enviar un missatge de verificació si mai perdo la contrasenya, vale? Però no ho he fet, doncs no ho faig, vale? Endavant, saltar, val? I acceptar. Ara, doncs si veieu tenim els correus d'ahir, val? Que són el que vaig rebre de Gmail donant-me la benvinguda i les proves que vaig fer jo, val? Això que me surt aquí és un anunci, diu, prueba las notificaciones solo de correos electrónicos de alta prioridad. Puc activar que alguns correus siguin de... Bueno, en el cas domèstic, no crec que calgui, val? Llavors, aquí la diferència per escriure un correu és que amb l'ordinador ens sortia a la part esquerra a dalt una d'allò que deia una frase, una finestreta que deia redactar. Aquí no hi és. Però aquí el que trobem és a baix a la dreta una creu de sumar. Quan veiem una creu de sumar vol dir sempre afegir, fer un de nou, afegir-m'hi. Llavors jo afegeixo, obrir, i ja tinc la finestreta per escriure un correu. Veieu? És exactament igual que la que sortia abans, de la persona que fa el correu a la persona que li enviem l'assumpto, a veure... i l'esprai per escriure, val? Aquí podem escriure tot el tros que necessitem, tot el text, val? Ens apareix el teclat, escrivim, i la cosa que no us vaig explicar ahir, que és afegir una foto, poder enviar una foto a una altra persona. Com ho farem? Veieu que tenim un clip aquí dalt, al costat de redactar,
tenim un clip. Quan ho fem amb l'ordinador, el clip surt a la part inferior, però aquí surt a la part de dalt. Piquem el clip y ens diu, ¿qué vos fe? Insertar desde el Drive o adjuntar un archivo. Jo vull adjuntar un archivo. La idea del clip és això, de quan tu envies, poses els documents agafats. Doncs igual, adjuntar un archivo. Vale? I ara em diu quin arxiu vull. Veus? M'ensenya el meu fitxer, per dir-ho així, amb totes les fotos que tinc aquí. Bueno, doncs vull, no sé, aquesta, per exemple. No sé ben bé què és, però bueno, aquesta. Vale? M'ensenya una miqueta què és, me diu aquí sota el títol de la foto, me diu quant pesa. Un dia us explicaré això del pes de les imatges, el pes dels arxius, i un cop, si em sembla que tot això està correcte, doncs un cop acabat, a dalt de tot, a la dreta tinc una fletxa blava. És diferent, perquè tot l'altre és de color negre, aquesta és blava. Aquesta fletxa vol dir enviar. Tira endavant, doncs. I veus? Me diu aquí sota, enviado. Val? Doncs amb això, jo crec... tornem a repetir d'enviar una altra foto. Com ho fem? Hem dit, apretem el signe de més, d'afegir, de sumar, de fer un de nou, posem el nom de la persona, el correu de la persona a qui li hem d'enviar. Jo tota l'estona m'ho estic enviant a mi mateixa, però, evidentment, no es tracta d'això. Es tracta que li envieu a altra família. Posarem foto. Val? Escriure un correu. Podeu escriure contingut o no. A veure, sempre queda més bé escriure alguna cosa. Aquesta és la foto de fulanito que et vaig dir, perquè si no queda una miqueta trist i sec, no? Que no hi hagi res, però no cal. I el clip, doncs piquem el clip, adjuntar archivo, i me surten els meus arxius. Mira, això que és un vídeo, en lloc d'enviar una foto enviaré un vídeo, aquest d'aquí, 1, 2, 3, 4, que es veu aquesta mossa amb el jersei vermell, doncs clico aquí i em diu, estàs enviant un vídeo número tal, que pesa 900... T'assembla bé? Sí. Doncs si m'assembla bé, la fletxa blava, pumba, enviado, ¿vale? Sí? Doncs vinga, en un proper vídeo us explicaré com fer si tu ets la persona no la que envia, sinó la que rep. Com obrir aquest vídeo, com obrir aquesta foto i com desar-les, com guardar-les dintre del vostre mòbil per utilitzar-les més endavant, per poder-les mirar o per enviar-les a altres persones. D'acord? Vinga, fins la propera!